Non so che vi suavese neppure come si chiamava, con che voce parlasse, con quale voce poi cantaba. Esta candidatura y este proyecto no es nuestra candidatura ni nuestro proyecto, es vuestra candidatura y es vuestro proyecto. Ya está bien de elegir representantes que quieran dirigir nuestras vidas, que lo único que priorizan son sus intereses políticos y no los intereses de la clase trabajadora, la cual pertenecemos la gran mayoría del pueblo de Canals. Basta ya que nos corten la luz, de que nos limiten la asistencia médica, de que nos dejen en paro o en extrema explotación laboral, de que nos hipotequen nuestras vidas para luego arrojarnos a la puta calle. No nos conformamos con subsidios de mierda, ni con empleos de 8 horas, tampoco de 68 horas semanales, por un sueldo miserable. Queremos unas condiciones de vida estables y respetables, humanos, y no queremos migajas, queremos todo el pastel, y vamos a luchar por él. No somos populistas, ni somos populares, somos el pueblo que está hasta los cojones. Las palabras se pueden decir de muchas maneras, pero no más claras. Queremos municipalismo, queremos antiautoritarismo, queremos democracia directa y sobre todo queremos justicia e igualdad social. Todo esto es imposible de crear sin vosotros y vosotras. Yo nunca os voy a pedir el voto, lo que sí que os voy a pedir es vuestra implicación en la lucha por el cambio, porque ese cambio en el pueblo de Canals empieza aquí y ahora. Dicevano gli uomini son tutti uguali e contro re tirani. Creiem que cal trencar totalment el guió i així ho farem un 15 de maig, no? Un 15 de maig ens van fartar i van dir que ja prou de que l'escriviren per nosaltres, ja tocava que es posaren nosaltres davant d'un micro i no necessàriament per ser protagonistes de res, ja que no creiem ni en profetes ni en messies, creiem en referents i gent que treballa dia a dia a milers d'assemblees i de moviments, vaja. El problema de la meva generació, i sobretot parlo com una persona de 20 anys, és que som una generació que anàvem per estrelles de rock i princeses de castells i vaja, qui ens ho diria, no? Som una generació de precarietat i en molts llibres per anar-nos o a Alemanya o qui pot anar-se, no? Perquè hi ha qui es queda en casa perquè tampoc té altra alternativa. I en un poble com Canals, en un poble on parlant d'economia i un poc, no? On les dades oficials ens diuen que tinguem una de les rendes per càpita més baixes de tot el territori valencià, on l'1% de les rendes més riques del poble tenen un 11% de la renda local total i on tinguem una taxa d'atur increïblement elevada d'un 37% aproximadament, creiem que la desafecció del poble no implica que s'estiga content o no, crec que és una cosa que tinguem tots bastant clar, sinó que la desafecció i la no participació en política el que implica és que hem arribat a uns nivells de que ja no ens interessen les seues polítiques, ja no ens interessa el seu espectacle. El problema sobretot d'esta actitud és que tota política que no fem nosaltres ens la fan contra nosaltres, com estem veient últimament, les últimes reformes i de més. Tampoc podem evitar que continuar parlant de la participació política, un dels fonaments que creiem, estar indignats era una cosa molt bonica, l'indignat era una persona molt utòpica però poc pràctica. De fet, per desgràcia, es continua veient així. El problema de l'indignat és que cal passar i passar a ser una cosa que nosaltres diguem militant, és a dir, que participa en els moviments socials, que és actiu. El problema de la participació política i el problema que tenen ells és que la participació no és cada 4 anys, sinó és dia a dia, és minut a minut, és pensament a pensament, és el que entenc jo. I és una de les ferramentes més grans d'impugnació que tinguem contra la situació actual. Creiem que l'òptica de la impugnació ha de ser global i practicar-se en local. I creiem que una taxa d'un 37% d'atur i en moltes iniciatives que podrien haver conduït a una espècie de semi-industrialització o de facilitació a la xicoteta mitjana empresa o de cooperatives de treballadors, creiem que si no es facilita això des de les entitats públiques no entenem des de quina òptica es podria entendre aquestes negacions contra tot això. Van començar en Reiniciem, crec que la història de Reiniciem no és nova, sinó que, diguem-ho d'una manera millor, som hereus, tinguem molts presidents. Alguns ens diuen que som nous, jo sempre dic que no som nous, perquè
Jo la majoria de gent que he conegut així, o du anys en moviments socials, ens hem conegut a les places, ens hem conegut a les manifestacions, a les assemblees, al moviment estudiantil en la capital, o en mil mogudes diferents, no? Per això continuem reivindicant el nostre referent. El projecte de Reiniciem és un projecte que esperem que no sigui purament electoral, i com ha remarcat el company ara que faig meues les seues paraules, no cridarem pel vot, cridarem per la participació. Necessitem pas, marees en defensa de la sanitat pública i l'educació pública. Necessitem una plataforma en defensa dels drets socials. La plataforma contra el macroabocador continua prenant-nos de dignitat i continua mostrant-nos un camí que creiem que és el que hi ha que continuar. Molta gent preguntarà, i què puc fer jo? I la pregunta que es podrien llançar és, i què han fet les èlits dirigents il·luminades que ens han dut fins ara? Creiem que el problema és que la societat civil no s'entén sense moviments socials, així com la democràcia tampoc s'entén sense participació ciutadana i sense impugnació d'esta democràcia de pandereta o de ratificar un guió ja escrit. Per això, des de la meva humil aportació, m'agradaria que ens acompanyareu en un camí que comencem ara, un camí que esperem que siga llarg i en el que participeu tots vosaltres. Moltes gràcies. Jo soc secretari de Podem de Canals i recolze plenament el Reiniciem, però ara tinc l'oportunitat de defendre-nos com a nosaltres ens interessa. Així Canals pràcticament, què queda? Impelsa i no res. O sigui, el que és Madre Mía i tot això, Canals Industrial ha desaparegut. Reiniciem és una cosa que intenta ser participativa de tota la gent que estiga en un problema com és el de la política. El Joan Fuster dia que si no és política, altres la faran en contra teua. Entonces, nosaltres mateixos no tenim que solucionar les coses. Gràcies per vindre. A mi em toca un poc explicar què és el projecte Reiniciem Canals. De gent normal, com ens vegeu. Gent del poble que hem decidit que és moment de fer un pas endavant, de ser valents, de ser valentes i treballar per traslladar la política de veritat al poble. Una política entesa com a debats dels assumptes públics traslladats a la gent. Reiniciem Canals és una proposta que no està formada per polítics, que fan política per a polítics, sinó és una iniciativa de gent del poble que fem política per al poble i amb el poble. Perquè, entre altres coses, estem farts de polítiques oscures, de polítiques de la mentira, de polítiques de promeses incomplides, de polítiques del secretisme, de les comissions, de sobresous, de la corrupció, dels acords en despatxos, d'esquenes a ciutadans i al poble. I creiem que és moment d'eixir-nos d'aquesta política, de treure la política d'ahir i traslladar-la al carrer, a la gent. Perquè hem de donar a la ciutadania el poder per a prendre decisions. Sí, per a presentar-vos aquesta iniciativa és una proposta per a treballar per un poble viu, un poble participatiu, per un ajuntament transparent i de portes obertes. Les persones que durant tot aquest temps hem estat impulsant aquest projecte estem convençudes que el poble de Canals necessita una iniciativa com aquesta. Estem convençuts que necessita una iniciativa de gent honesta, gent treballadora i gent lligada al carrer de veritat, que capgiri la manera de fer política, que el municipi, per la seva proximitat, ens permet fer una democràcia molt més directa del que actualment es fa. I és per això pel que nosaltres volem apostar, per una política de major participació i major implicació. Una política en què el poble, de veritat, participi en els debats que es fan per a prendre decisions per al poble. Com podeu veure, així no disposem dels mateixos recursos que disposen altres formacions polítiques, però com em diria abans, com ha dit a Pablo, nosaltres no devem res a bancs, ni a empreses privades, ni volem. Per tant, ni tampoc deguem res al partit, no tinguem un partit per dalt de nosaltres. L'única rendició de comptes que nosaltres hem de fer és al poble, és a la gent. Sabem que tot i no disposar de grans dotacions econòmiques, disposem del més important. Disposem d'un molt bon capital humà i disposem també de moltes ganes, molta força i molta il·lusió. Esperem també saber transmetre-vos a tots vosaltres
i que ens acompanyeu en el camí. Perquè sentíem que Canals mereix una candidatura com la nostra. Una candidatura on cadascun de nosaltres, com abans ha dit Jordi, deixi de ser espectador per passar a ser protagonista. En aquesta candidatura el programa l'elaborarem, com també hem dit abans, mitjançant assemblees obertes. Les llistes electorals les confeccionarem entre totes i tots mitjançant unes primàries obertes a les que podrà presentar-se tota la gent, qualsevol ciutadà o ciutadana de Canals, que complisca amb un codi ètic que després explicarà també la companya Carla, optant a qualsevol posició de la llista. Així nosaltres creiem que va davant el projecte i darrere les persones, perquè estem cansats ja de que les decisions les prenguen per nosaltres, com estàvem dient, i creiem que ara és el nostre moment. El nostre poble ens deia a una assemblea a si mateix que estava cansat que l'1% de la població prenga decisions en nom de l'altre 99%. Que hem de ser el 99% qui guanyem el poder per a prendre les decisions que de veritat ens afecten a nosaltres. Per això avui obrim aquesta candidatura. Una candidatura, com ja hem dit, de gent del poble i feta per al poble. Un projecte obert a totes i tots els que esteu així, un projecte de gent normal. Avui comencem a reiniciar Canals. Gràcies. Con più rabbia in corpo, penso che aveva il modo di riparare qualche torto. Salì sul mostro che dormiva. Per una part es votarà el cap o a la cap de llista i per l'altra part es votarà la resta de la llista electoral. Se m'escolta bé? L'ordre es configurarà a partir del número de vots i tinguent en compte el criteri de paritat de gènere. És a dir, que hi hagi un balanç equilibrat entre el número de dones i d'homes de la llista. Com podeu veure al calendari que tingueu ahí davant i també tingueu el calendari en més menú detall a la taula que podreu agafar, el procés de primària s'inicia avui mateix. A partir d'avui s'obri el cens d'electors i d'elegibles, és a dir, s'apunta tota la gent que vol votar en les primàries i s'apunta tota la gent que vol anar en llista a les primàries. L'11 d'abril seran les votacions. Des de les 10 del matí fins a les 7 de la vesprada estarem ací a la lloca per a que la gent pugui votar. Com he dit, per a poder votar la gent cal que estigui inscrita, però pot fer-ho des d'avui fins al mateix dia 11. A continuació es farà un recompte públic així mateix i es publicaran els resultats. Les publicacions de resultats on es faran? Les farem a través de la web de Reiniciem Canals, que és reiniciem-canals.com. També ho publicarem a través de les xarxes socials, Facebook i Twitter, que es diu Reiniciem Canals en els dos llocs. I també en els panells informatius del poble assegurarem que estiga almenys en este de la lloca i en el del mercat. Aleshores, què ha de fer una persona que vulgui votar en les primàries, és a dir, que vulgui votar els candidats i les candidates que van a formar part de la llista? Ha d'inscriure's al llibret que té ahí darrere, on està aquí. I quan? Pot fer-ho des d'avui, com ja he dit, fins al mateix 11 d'abril. I la gent que vulgui presentar-se en llista, la gent que vulgui formar part de la candidatura, el que ha de fer és inscriure's també al llibret i completar els documents que té ahí Paqui. Paqui vos ho pot explicar. I ara per acabar parlem del codi ètic. Del codi ètic, que són les condicions que tot candidat o candidata ha de signar per anar en la nostra llista. En la tauleta el podreu consultar amb detall i també, com he dit, en internet a partir de demà també el tindreu. Però vos vaig a comentar breument les condicions principals. Tota persona que vulgui presentar-se en la llista de Reiniciem Canals s'ha de comprometre a exercir les responsabilitats d'acord al contingut del programa electoral i sempre responent al servei del conjunt de la ciutadania, defensant així els principis de Reiniciem. S'ha de comprometre també a fer un bon ús dels béns públics i una gestió de recursos públics basada en els principis d'eficiència, equitat i eficàcia. S'ha de comprometre a fer públiques les agendes per tal de fer visible en qui es reuneixen i els temes que tracten. S'ha de comprometre a rendir comptes de les actuacions davant de la ciutadania. També s'ha de comprometre a acceptar la censura i la revocació signant una carta de renúncia a l'acta de regidor prèvia i sense data, que s'encarregarà de custodiar l'òrgan de control. S'ha de comprometre també a garantir la participació de la ciutadania en la presa de decisions rellevants i fomentar els canals de participació contínua per al poble de Canals. I, per últim, s'ha de comprometre a crear un clima i una cultura administrativa de transparència i d'obertura de portes. Cosa viva, lanciata bomba contra la injusticia, lanciata bomba contra la injusticia, lanciata bomba contra la... El día 11 de abril, primarias, asambleas monotemáticas de ecología, asamblea de bienestar social y juventud, acto de presentación de la lista para la candidatura electoral.
25 de abril, Asamblea Monotemática de Cultura, Educación y Medios de Información. 30 de abril, Asamblea Monotemática del Trabajo, Paro y Precariedad Laboral. Después, en mayo, el día 9, empezaremos con una asamblea de gobierno local, transparencia y participación. El 16 de mayo, asamblea monotemática de experiencias prácticas y la presentación del programa. 22 de mayo, para cierre de campaña, tendremos un acto y una cena popular. Saben, soy de Reinicien Benissa, soy Fernando. Al final la necesidad que tenemos en los pueblos de recuperar las instituciones es una necesidad que no entiende de municipios y la compartimos totalmente. Por tanto, creo que es totalmente aplicable todo lo que hemos aprendido en Reinicien Benissa. En un principio Reinicien Benissa surgió por esa misma necesidad de recuperar las instituciones, de conseguir una mayor participación y también de defender los derechos sociales tan atacados en los últimos años. Planteamos la confluencia política como muy interesante, puesto que los partidos de la oposición pensábamos que compartíamos inquietudes y podíamos llegar a un acuerdo, pero no pudo ser. En ese momento nosotros tuvimos dos alternativas, o continuar o dejarlo. Directamente seguimos adelante, porque el fracaso no es una opción y porque pensamos que lo que estamos defendiendo es suficientemente importante como para hacerlo llegar a las instituciones. Por tanto, aplaudo la iniciativa de los compañeros y la comparto totalmente. En un principio nosotros partíamos con una idea muy preconcebida, quizás en nuestro pueblo, y es que a la gente no le interesa la política, a la gente no le gusta participar de política o a la gente le gusta que le hagan la política. Eran ideas que estaban muy instaladas y que a lo largo de los meses que venimos de proyecto con Reinicien Benissa hemos visto que son absolutamente falsas. La gente quiere participar de la política, la gente demanda una voz en la política, la gente quiere defender sus derechos, lo que pasa es sencillamente que no se le había otorgado la posibilidad a la gente de expresarse. Por tanto, nosotros venimos ahora de confeccionar un programa mediante asambleas como los compañeros, un programa que es sólido, un programa que además se ha basado en las propuestas de la gente, en las necesidades reales de la calle. Creemos que por primera vez se ha hecho un programa con el pueblo y no de espaldas al pueblo. Nosotros venimos también de unas elecciones primarias que hemos hecho la semana pasada, el sábado pasado, y que han sido un éxito de participación. Hemos tenido 330 inscritos para votar. Eran las primeras elecciones primarias de la historia de Benissa y realmente pues es un éxito, ¿no? Lo que les quiero transmitir es que todo lo que están planteando se puede conseguir, que no es una ilusión, que vamos a recuperar las instituciones todos juntos, en Canals, en Benissa, y a donde la ciudadanía tenga conciencia de que las instituciones son suyas y le pertenecen y tienen que estar al servicio de la gente. Otra de las cosas que hemos aprendido en Benissa en los últimos meses es a redefinir un poco el concepto de democracia que teníamos, ¿no? Porque cuando hablábamos de democracia tenía en la cabeza mucho el concepto más enciclopédico de la palabra, un concepto muy arcaico, muy acartonado de la democracia más de libro. Y la democracia la podemos hacer nosotros, la hacemos nosotros en cada asamblea. Se hace mediante la elaboración de los programas por la gente, mediante la toma de decisiones colectivas. La democracia, con las primarias por ejemplo, la democracia se hace en nuestro pueblo, al lado de nuestra casa. La democracia la hacemos con cada acción y es un concepto de democracia mucho más enriquecedor, mucho más atractivo y sobre todo mucho más real de lo que demanda la sociedad. Por tanto, quería volver un poco por la misma senda, decirles que todo lo que están planteando es totalmente posible, invitarlos a todos los vecinos de Canals a participar de este proyecto, que es un proyecto representativo, que es un proyecto de la gente y para la gente, que tengo el gusto de conocer a muchos de los integrantes del equipo promotor de esta iniciativa y son gente perfectamente capacitada y sobre todo, no más que capacitada, ilusionada para transformar este pueblo y aplaudir desde luego desde Benissa. El monstruo divoraba la pianura, el monstruo divoraba la pianura, el monstruo divorava la pianura. Correva l'altro treno ignaro quasi senza fretta. Nessuno immaginava di andare verso la vendetta.
E di Bologna arrivò la notizia di un baleno, notizia di emergenza, agita con l'urgenza, un pazzo si è lanciato contro il treno, un pazzo si è lanciato contro il treno, un pazzo si è lanciato contro il treno. E corre, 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 corre la locomotiva, e simile al vapore sembra quasi cosa viva, e sembra dire ai contadini curvi, grosso fischio che si spande in aria. Fratelli, non temere che corre il mio dovere, trionfi la giustizia proletaria, trionfi la giustizia proletaria, trionfi la giustizia proletaria.